Mira, tant se val. Tonet, com a alcalde constitucional de Vall d'Oliveda, t'anomeno aguatzil i barber. I carta blanca per tot. Va justa. Bueno, però t'entra, Ja se t'enxamplarà quan sigui l'hora. Bé, i escolti, i en Nicolau el Ferrer, què dirà quan sàpiga que vostè és l'alcalde? Res que vol que digui, res que vol que digui, escolti. El penso anomenar... Sí, seu, el penso anomenar regidor de Transports i de Cultura. Així no pot dir res. Doctor Caparrós, una era nova comença per Vall d'Oliveda. Tonet, expliques alguna cosa? Sí, explica'ns alguna cosa. Soc pas mestre jo per estar assegut aquí. I aquí les vostres taules hi soc pas estat assegut mai. I vaig pas anar jo a estudi quan era petit. Érem pobres i anava a la muntanya a tallar les ovelles amb la mà. Soc pas après res mai jo. No sé pas què explicar-vos. La mare em va ensenyar a llegir. Una miqueta només. Escriure ho soc pas provat mai. La mare només em deia: Tonet, estima tothom. Tonet, estima tothom. Els del poble em deuen estimar. Tonet, ajuda'm a portar aquest sac de patates. Tonet, vine que em netejaràs la quadra. Soc pas renyit amb ningú, no. Deu ser hora de sortir. Dic jo. Sí. Adéu. Adéu. Soc pas mestre jo, senyor metge. Quan jo era petit havia anat a molts estudis, molts. I m'hauria agradat trobar un mestre com tu, Tonet. Soc pas mestre jo. Tu penses que no ets mestre. Tu penses, Tonet, que no ets mestre. Per això tu i jo som tan amics, Tonet. Sí, però no em darà pas una injecció, No Perquè tinguis por. jo sóc pas malalt. No tinguis por. El que passa és que jo aprenc moltes coses de tu, Tonet. Moltes coses. Anem, Tonet, a donar una volta, anem.